Ja fa 25 anys que Sales Estudio va obrir les portes al recinte de Palo Alto. Des de llavors, el Fernando i el seu equip s'han especialitzat en la decoració d'interiors de comerços, hotels, locals d'oci i oficines. Tota la trajectòria és molt conseqüent amb un estil i una filosofia de treball, no? que bàsicament és eh, tindre molt en compte el, el funcionament, no? la, la forma i la funció. No? Aquest és un dels estudis que obre les portes al públic durant el Design Circuit Poble Nou, una de les activitats de la Setmana del Disseny. Es tracta d'uns itineraris guiats que tenen com a objectiu mostrar a la ciutadania el potencial creatiu d'alguns dels dissenyadors i arquitectes de la ciutat. Un altre exemple n'és el de l'estudi 4ID, que ja fa sis anys que es dedica al disseny del transport, com el d'aquesta escúter elèctrica. ¿no? Tratar de participar en los eventos que se, que se organizan para, para ver qué está pasando ¿no? fuera de lo que nosotros hacemos. Y abrirnos esa semana a, a, a la gente que, que tenga curiosidad de ver, por ejemplo, el estudio. Tenemos un Open Day. Fins al 14 de juny, la Barcelona Design Week converteix la ciutat en la capital del disseny, la innovació i la creativitat, amb un programa amb més de 70 activitats amb la presència de professionals i empreses d'arreu, aquestes cites d'haver una plataforma d'intercanvi de coneixements i experiència. La Barcelona Design Week té tres objectius principals. Un és apropar el disseny a la ciutat. Un altre és demostrar el disseny com a eina útil per a les empreses, perquè siguin més competitives. I el tercer, mostrar el talent local i també el que ve de fora, perquè els creatius d'aquí creïn sinergies. A més, per commemorar la desena edició, la Setmana del Disseny convida directors creatius de 10 països que participaran en diferents activitats.